Avui, el Va passar aquí a Catalunya, recordarem el català que va ser l'home més ric d'Espanya. Part de les grans fortunes fetes pels indians catalans es va traduir en obres com l'Hospital per Nens Pobres d'Arenys de Mar, finançat per l'home més ric d'Espanya al segle XIX, Josep Xifré. Aquesta història va passar aquí. Estem davant de l'antic Hospital Xifré d'Arenys de Mar, fundat per Josep Xifré i Casas, que va ser l'indià més ric d'Espanya de la seva època. Josep Xifré i Casas neix l'any 1777 a Arenys de Mar i té la sort de viure l'Aix d'Or de la marineria catalana a Arenys de Mar, perquè era un moment en què a la vila hi havia l'estudi de pilots. Oficialment es deia la Real Escola de Navegació d'Arenys de Mar, que va estar aquí durant quasi 100 anys i va fer d'Arenys de Mar el port del nord de Barcelona més important. Llavors aquí venien estudiants de tota Espanya i Xifré va estudiar aquí amb companys de Portugal, d'Espanya, de tots els països d'ultramar, etc. I això li va donar un bagatge que després el va fer que fos pilot i comerciant, navegant i indià. I aquest és el seu background que li ve donat des d'Arenys de Mar. Llavors resulta que quan ell és jove ha de fugir d'Arenys de Mar perquè el pare li ha anat malament els negocis de comerç amb Amèrica i l'estan perseguint literalment els acreedors. Llavors se'n va allà perquè ja té una gentada de casa seva que estan establerts a ultramar, s'instal·la a Cuba i comença des de zero en el comerç, fins que arriba a aconseguir un monopoli de cortits de pell que li permet amassar una gran fortuna, fa d'armador, té plantacions, etc. I llavors es vol dedicar a les finances. Fa el salt als Estats Units i s'instal·la a Nova York, on té un soci que es diu Peter Downing. Es casa amb la filla del Peter Downing, que es diu Judith. Ella té 16 anys i ell en té 41, i llavors fan el salt i es traslladen una altra vegada a Europa. Quan arriben a Europa, s'instal·len a París perquè a la seva dona no li agrada ni Espanya, ni Barcelona, ni Arenys de Mar. Llavors ella és una senyora intel·lectual dels salons, està acompanyada d'un gran intel·lectual que porta el pseudònim de Stendhal, és el gran escriptor Stendhal, que és el seu amant. I Xifré fa vida a Barcelona, on funda els primers bombers, la primera caixa d'estalvis, que és l'origen de la caixa, i es construeix una gran mansió a Horta, que és on hi ha actualment l'Hospital de Sant Pau, de la Santa Creu i Sant Pau, i es fa famós per l'edifici dels porxos d'en Xifré, que és on hi ha el restaurant Set Portes avui en dia. S'especula de si era franc maçó per tots els símbols que hi ha allà, també es diu que si va ser traficant d'esclaus, s'especulen moltes coses sobre en Xifré, fins i tot es diu que hi ha un fantasma encara avui en dia que recorre els seus edificis, i la gent diuen que l'ha vist, etc. I llavors aquella època és quan inverteix a Arenys de Mar, la seva població natal, i ho fa construir un gran hospital de nens pobres, que és on estem ara actualment, és aquí al fons que veieu de les imatges, i és on ell en el futur, el seu fill, organitzarà perquè ell pugui acabar els seus dies enterrat a dintre d'aquest hospital. Quan en Xifré torna a Espanya, que té 60 anys, forma part de la primera onada d'indians que retornen, que són els del 1800. Llavors ell inverteix en el teatre principal d'Arenys, amb l'Hospital de Nens Pobres, el seu fill farà el Col·legi de la Presentació, que està just a l'altre costat de la vall, el Josep Torrents farà l'Asil Torrents, que està una mica més amunt, i després, a la segona tongada d'indians, els que arriben al 1900, tenim en Magí Mallfolleda, que funda la Calisai, que avui en dia és molt famosa i també hi ha instal·lacions de l'Ajuntament, i després tenim el Salvador Castelló, que funda la Granja El Paraíso, que és la primera granja de gallines de tot l'Estat i que la visita Alfons XIII en 2 ocasions. Som a la capella de l'Hospital de Josep Xifré i Casas a Arenys de Mar, davant d'aquest gran cenotafi que li va fer esculpir el seu fill, en Pere Xifré i Downing, el gran escultor francès Gomery, que és el que fa aquestes escultures daurades sobre de l'òpera de París, i ho fa en aquest ambient de luxe i pompa, molt propi d'ells, de la gran fortuna que tenia i de l'època, que no en va, es deia, al segle XIX, aquella expressió de ser més ric que en Xifré.